Mira, així tinguem garrofó de la Sella Negra. Este garrofó és un garrofó autòcton nostre d'ací, valencià. És més menut que els demés, però té molt més sabor. Aquest és el garrofó que han plantat així. Veus? Tot és igual. N'hi ha qui té la punta, n'hi ha qui té el mig, però bueno, se diu garrofó de la Sella Negra, que és el garrofó autòcton valencià. Bueno, com haureu vist, això se diu rular. Rular en un rulet, en claus, on mata tota la brossa de lo que és la regaora i es deixa el que és la part del cavalló. Ahí es veu perfectament com està la brossa morta de baix de la regaora, que és la feina que ha estat fent jo. Tota aquesta brossa, i així queda la part de dalt. Aquesta part de dalt és la que després tindrem que anar en el lligonet rascant a mà, perquè, clar, així nosaltres no gastem herbicides, i com no gastem herbicides, doncs, ho tinguem que fer tot el més ecològicament possible, que hi ha que fer-ho a mà.
Per això el treballar l'horta sempre ha sigut una feina molt pesada, però bueno, no ha hagut més remei i així estem per a intentar de mantenir la nostra costum, tradició i la forma de treballar com els nostres avantpassats. Bueno, anem a seguir la feina. Saca, roda. Saca, vine, roda. Saca, entra, roda. Ja està. Bon. Siu.